Bueno, enguany fa 10 anys que es fa el Festivern i vull que acudiu tots, xicons i xicones, a la vall. Diu que mengen ceba i caguen all. Així es pariren ja sistem. I com que passen certes coses, tanquem un any i obrim un altre al Festivern. La vall és digna i les taronges delicioses, perquè ja van 10 anys que es diu pronte, curant l'enfit, cremant records i olors podrits, i conjugant va arribant, sense donar-nos compte, el poder d'arrel i anel de construir. No, perquè no ens alimenten molles. I ell volia mullar el pa sencer, el genovès i el botifarra fent tramolles. Filosofia i lletres, parla Emilio José, venen els busos carretera avall. Tot el jovent armat amb tendes de campanya. La germanor no és germanor si no és conscient. Avui més que mai, visca la terra i putes. Les hores acampades, l'esport i les xerrades, xarangues i paelles, concerts i batucades, burrera i compromís, 2 dies i 2 nits, conèixer, fer amics. Que no pilleu ja les entrades? Vaig a dir una cosa, si vulgueu mullar, mos vegem al Festivern. Agarra la Genovès. No en ratlleu més. Hòstia! És qui no folla, no folla, i el que no folla no s'afolla. Arrodeu. Vale, va, 4 casalletes, va. Eso 4 casalletes. Vinga, Miquel. Puntos de racholeta. Va. Casi es fan penalti entre ells.